arribat avui a la platja de Sant Bouló, Can Picafort, on ha escorcollat diferents indrets a la recerca de pistes entorn de la mort d'una dona divendres passat. De moment, la víctima encara no ha estat identificada. Bon vespre, un equip d'IV3 ha seguit els escorcolls de la Guàrdia Civil que s'han perllogat durant tot el dia. La Guàrdia Civil ha escorcollat avui una barraca situada a un bosc molt pròxim a la platja de Sant Bouló, on divendres passat va ser trobat el cadàver d'una dona de mitjana edat. Han intentat trobar qualsevol pista que els pugui ajudar a esclarir els fets. Tot d'una, us donem tots els detalls. Us donarem més detalls d'aquesta notícia i també d'aquestes altres que us resumim en titular. La Federació Hotelera de Mallorca vol que es prohibeixi la prostitució a prop dels hotels. Ha presentat una al·legació a l'Ordenança Cívica de Palma. Demanen que les zones amb hotels tinguin la mateixa consideració que les escoles. L'Ajuntament considera que és una proposta interessant, però que és una de les 2.500 al·legacions que ha rebut la normativa. Són periodistes xinesos especialitzats en turisme. Els ha convidat la Conselleria de Turisme perquè coneguin Mallorca i després la donin a conèixer al seu país, el principal emissor turístic del món. Avui han visitat el mercat de Sineu i els ha sorprès que a les illes hi hagi més que sol i platja. El turista xinès cerca cultura, gastronomia i compres de luxe. L'any 2010 visitaren les Balears 3.000 turistes xinesos, però amb els 3 milions i mig d'alemanys. Els típicals són les papereres verdes, on podem extreure una bossa i l'amo fa el que fa la bossa, agafar l'excrement i tornar a posar dins el fèndec. Aprenen les principals normes de civisme de la millor manera, a peu de camp. Els joves de la pobla han recorregut avui el poble prenent nota de les infraccions o faltes que cometem els adults. És part de les jornades que ha organitzat l'Ajuntament per celebrar la Setmana de la Joventut i la Infància. I avui entrem a l'assaig del nou espectacle de la companyia de dansa Maria Antònia Oliver. A més de la pròpia Oliver, hi participen un músic, un publicista i un actor. Tots quatre donen vida i moviment als personatges de Malmenats, l'espectacle que mostra com quatre persones comparteixen la sensació de ser maltractat. Malmenats s'estrena divendres al Teatre de Llosa. El temps d'esports, bon vespre, guanyar per seguir somiant o no guanyar i lluitar per evitar el descens a segona B. Aquest plantejament tan dràstic és el que marca la setmana el Reial Mallorca. Ho va dir a IV3 Lluís Carreras i avui ho ha reconegut Gerard Moreno. Diumenge contra el Tenerife està en joc el futur de l'equip i per ventura del club. No aconseguir els 3 punts contra el Tenerife pot ser un cop definitiu. Contra aquesta situació i contra la gestió de l'actual directiva, l'afició dirà basta també diumenge, amb una manifestació abans del partit i una sèrie d'accions durant l'encontre. Aquestes accions s'estan decidint ara mateix a Somos. Després hi serem en directe. I en directe també és aquesta imatge que veus. Es disputa ara mateix el trofeu Ciutat de Palma de bàsquet. Juguen el Palma Aero Europa i el CAI Saragossa. D'aquí uns minuts partirem cap allà per saber com va el partit.